casa del terror. Pues pasa a casa. Doncs que vagi passant cap a casa en Sherlock Holmes, perquè avui tornem amb l'investigador més famós de tots els temps, i en Jair Domínguez, que ens comenta aquesta pel·lícula que vam encetar fa una setmana. Sí, senyor, és una obra mestra, eh? Pel·li d'intriga, com totes les de Sherlock Holmes, en principi les que van seriosament, eh? Una mínima intriga hi ha d'haver, no? Perquè Sherlock Holmes no hace nada en una pel·lícula... No, és que seria molt estrany, no? O va al médico. Sí, no, com dirigit per Antonioni, no? Sí. No passa res. Sherlock Holmes se ha ido a hacer unas fotos a la montaña ja està. I ha vuelto a casa. I ja està. I una hora i mitja de merda de peli, no? Però en aquesta peli es fa tot més patent perquè els actors tenen una cara d'ensumar merda increïble. Eh? Estan patint tot el metratge. Per favor, què passa? Mira, comencem. No ho dic gratuïtament, això. Comencem amb un senyor molt nerviós. Potser perquè és culpable, no ho sabem. El que sí que sabem és que primer sentireu aquest home parlant de manera una mica atropellada, una mica espantat, i quin és el remei de Sherlock Holmes per calmar-lo. No sé, ja, des de luego. ¿Qué tal una pipa antes de irnos a dormir? Què tal? Bueno, Què tal? Mira, ja sé que relaxa amb una pipeta. I tant. Sí. Passa que són de vidre, de vegades. Una bona pipada i s'acaben els problemes, eh? Doncs mira, és el... Bueno, anava a dir el nou, no, és l'antic. Perquè us en recordeu, nos famos un porro y luego te vas, eh? Sí, pues no. Què tal una pipa, eh? En un tio que és sospitós d'assassinat, eh? I Sherlock Holmes... Per guanyar-se la seva confiança, sí, no? Sí, home, ho faré, però com que estan a la casa del terror... Ah, sí, és veritat, la casa del terror. Estan a la casa del terror tota la peli. I d'allà no es pot sortir perquè està a lo alto d'un acantilado. Sí, i si t'equivoques de porta, caus pel penya-segat i et mates. Ja està, la típica porta que va directament doncs al mar. Home, totes n'hi ha d'haver. Totes n'hi ha d'haver. Castellfollit de la Roca. Sí. I ja totes les cases tenen una porta que va directament al penya-segat i et mates. I les cases colgantes aquelles. També, sí. Doncs hi ha la porta pels convidats que no et cauen bé. Hi ha la dels convidats i la dels convidats que no et cauen bé. Està en el monte 56, en el monte arriba del todo. Doncs arriba del todo, imagineu. Va, que això que sentireu ara és el que anunciàvem abans. És orfebreria gramatical. Sabeu quan un personatge és sord? Cosa que passa molt sovint. Ah, sí. I repeteix el que li acaben de dir, sí, no? Sí. Quiero un poco de café. Café! No, és com espantats, no? Un poco de què? Un poco de què? L'embajador de França, l'embajador de França, l'embajador de França. Doncs això. N'hem viscut unes quantes d'aquestes escenes sí, al dia de l'espectador. No, és que a totes les pel·lícules que veieu, fixeu-vos-hi, eh? És un recurs narratiu. Sí, sí. No això ho deu si explicar a les escoles de cine. Suposo que sí. No sé si a les noves passa. No sé si a La La Land passa, aquella gent sorda. No l'he vista. I em fa molta mandra, ja, eh? A mi també. A mi també. I a més el director aquell amb aquella carica de mierda que té... Que no et cau bé, en Damien Chazelle. En Damien Chazelle jo no li vull cap mal, però si me'l trobés ara mateix pel carrer, li fotria una sumanta de pals amb les mans embolicades en tovalloles. Diré una cosa, mira, que jo vaig veure en directe, 3:15 de la matinada, sí. I crec que feia més bona cara jo que el director de La La Land, eh? Perquè aquell home estava molt atropellat en si mateix. Que està molt malament, us ho dic de veritat. Aquell tio sempre està deprimit. No s'ho estava passant gens bé, ni res, ni li feia il·lusió gairebé. Que no, que diu que ha patit molt a la vida i no sé què. Que deu haver patit aquest tio. 32 anys, tu. El que li queda. El que li queda per patir, exacte. Bé, escolteu això que passarà ara amb 4 persones diferents, una cadena de sordera. Escolteu. Olor a almendras amargas. Almendras amargas, ácido prúsico. ¿Ácido prúsico? Tiene que haber algún error. Error, ¿eh? ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Bravo, sí, señor! Espectacular el retruecano de sorts que ens hem trobat en aquesta escena. No sé si la podem tornar a escoltar amb atenció, perquè fixeu-vos que ningú entén res en aquest moment de Sherlock Holmes en la casa del terror. Olor a almendras amargas. Almendras amargas, ácido prúsico. ¿Ácido prúsico? Tiene que haber algún error. Error, ¿eh? Genial. O sigui, és com, ja sabeu, ensayo sobre la ceguera, donde ensayo sobre la sordera. És això, eh? L'un per l'altre i ningú entén res. I a més, una peli d'intriga, hi ha molts misteris, i com que ningú els sent, només s'entenen Sherlock Holmes i en Watson, doncs en fi. Bé, en un moment de la peli, a la casa del terror... Terror en majúscules, hi ha una explosió brutal. Però us ho dic de veritat, eh? Salten perruques pels aires, eh? Les pipes tortes, eh? Però Sherlock, a més sense venir cuento de res, però Sherlock impertèrrit fa una pregunta a la que s'hauria de respondre «Però què dice usted?», no? O sigui, haurien de respondre això. I li responen una altra cosa que m'ha deixat de pedra. ¿Cómo he subido hasta aquí? Díntase, ¿a qué demonios está pasando? ¿Tienen explosivos en la casa? Sí, un poco de dinamita. Com es nota que és el Sherlock Holmes, eh?
És un crac, eh? Com ha arribat ràpidament a la deducció, eh? Sí. No, ha explotat mitja casa, tienen explosivos en casa, però no s'ha espantat, eh? Un poco de dinamita. Un poco de dinamita. Ahí con el jamón. Con un poco de dinamita basta. Bé, escolta, una pregunta que no us han fet mai. Us agrada fer brindis per la gent morta? Home. Mira, encara no m'hi he trobat jo brindant per... És, a veure... Ah, sí que ho hem fet. Sí, ho hem fet. Però morts de veritat, no morts en vida, que d'aquest sí que ho hem fet. Home, això sempre. Sí, sempre, per veure si... Ho fem un cop per setmana. Ho fem un cop per setmana. Els dijous, no? Quan... Sí. Doncs, bé, però ara estic parlant de gent morta de veritat i sí. Això sempre és desagradable. Bueno, aparentment és desagradable, però no té per què, perquè és un record. És alçar la copa i dir per en Josep, que sempre serà la nostra memòria, etc etc. Doncs no passa res, és un moment d'alegria, en Josep ja no hi és, però no passa res, no? Qualsevol cosa. Però això que escoltareu ara, jo no ho havia sentit mai. Un momento, Simpson. No hemos hecho el brindis por nuestro amigo muerto. El muerto al hoyo. Quina sensibilitat. Sí, costa molt poc, té això, dir-t'ho. I tal qual diu això, es veu la copa i se'n va, eh? Ja no existeix. No existeix, volem tenir un record per ell i no hi haurà manera. Doncs no sé quina pressa tenia aquest tio, perquè total, estan a la casa del terror i ningú pot sortir, perquè tothom és sospitós. Bé, acabarem. Troben un cadàver mutilat. Què, us pensàveu que això era de Passucatamoli, aquesta peli, no? Ara, cadàvers, doncs, cadàvers. Un cadàver horriblement desfigurat. Sherlock interroga i fa sovint preguntes que descol·loca l'interlocutor, no? És una mica l'escola que té ell de detectiu, no? Que és allò com a despistar una mica. En aquest cas, fins i tot, l'home que explica el cadàver, com està el cadàver que s'han trobat es queda sense paraules. Una cosa más, sargento. Dijo que el cuerpo no tenía ni brazos, ni cabeza, ni piernas. ¿Tenía aspecto desagradable? I clar, l'altre home no pot respondre res. És que crec que cauen els crèdits directament després d'això. És que, a veure, un tronc, al principi, pot ser agradable. Mira, l'han tallat bé. Sí, ben tallat, ben cauteritzat. Sí, però bueno, en principi, doncs, un cadàver sempre és un cadàver. Fa angúnia. Sí, la veritat és que sí. Sí, tots. El nou Sòcrates, Sherlock Holmes? Sí, nois, ja us portaré una altra pel·li de Sherlock Holmes un altre dia. Aquesta ja la matem avui, eh? Però ja un altre dia us en porto una altra. Acaba l'aventura a la casa del terror de Sherlock Holmes en el dia de l'espectador d'en Jair Domínguez. Ens hem passat molt bé. Moltes gràcies, Jair. La segona hora, amb Quim Morales.